Bé, el concepte de flaneur és un concepte molt de la modernitat literària, no? I és de finals del segle XIX i principis del XX, perquè el comença Baudelaire, és una mica va en el sentit de la urbanització, del pas de la literatura a la ciutat, no? La literatura es desenvolupa a les ciutats i els personatges, per tant, també. I és una mica la manera d'escapar de la normativitat, és una manera de perdre's en el laberint urbà. Au XIXe siècle, on pouvait se promener à couvert sur plus d'1 kilomètre, depuis les jardins du Palais Royal jusqu'au Grand Boulevard. C'est ici désormais qu'il convient d'apparaître. La femme, dans ses plus belles toilettes, l'homme, chapeau et canne à la main. Però és que està molt generalitzat això, perquè a l'època de la flânerie les dones estaven tancades a casa, les dones burgeses, perquè els escriptors eren burgesos. Morisot's friendship with Edouard Manet drew her into the circle of his younger acolytes. Men who were striving to capture modern life on canvas. She was inspired. The Impressionists, as they became known, were breaking with the conventions of the art establishment. But they still had charmingly old-fashioned ideas about the roles of women and men. They claimed the freedom of the streets, moving freely about the city, luxuriating in anonymity, idling and observing high life and low. This was the life of the flaneur, or urban wanderer. But a female wanderer, a flaneuse, impossible. A principis del segle XX, ja cap als anys 20, sobretot a la Belle Époque, entre les dues guerres, doncs hi ha dones com la Virginia Woolf que per el que sigui, per la intel·lectualitat o per coratge propi, s'escapen d'aquesta normativitat burgesa i aleshores adopten conductes considerades en aquell moment típicament masculines, com pot ser el fet de passejar-se lliurement per la ciutat. Podem anar més enllà, més antic, fins i tot, i parlar de la George Sand, per exemple, i de totes les dones del segle XIX que es vestien d'home. Llavors, George Sand, quan es va separar del marit, doncs es guanyava la vida sent periodista i crítica literària i escriptora per entregues, també. I segons ella, com que havia de fer crítiques d'obres de teatre, i les obres de teatre es fan al vespre, i a més els teatres al vespre, en els llocs on hi havia els crítics, que era la platea, tot eren homes i ella era l'única dona, doncs es vestia d'home per passar desapercebuda i perquè la tractessin com un igual. I això és típic també d'un pensament que ha arribat fins ara, que és que les dones que han sigut excepcionals en aquest sentit, que han gosat traspassar una frontera o sortir a l'espai públic o fer trampes amb la norma genèrica, doncs moltes vegades se les ha considerat homes emèrits, diríem. I per tant, les flaneuses, en femení, té un component, si no de reivindicació, perquè moltes no ho feien com a feministes, sinó simplement per reivindicar la seva llibertat personal, no? Sí, té un component molt genèric, molt fort, o sigui, un component de canvi social, perquè a poc això anirà traspassant a altres dones d'altres classes socials, a Occident, i aleshores això serà la cosa que anirà fent canviar aquesta reducció de les dones a l'espai domèstic. It all started by accident. I'd been away from Paris for 7 years, and when I came back, I was lost. I had no friends, no place to go, no memories. After a period of inactivity, I went out into the street and wondered where all these people were going, what they were doing when they weren't working.
So I thought I'd follow them and see, and by doing so, rediscover the city through their journeys, their desires and their energy that I was lacking. I chose people by chance. Les dones sempre han sortit a casa, les dones treballadores, sempre han anat a les fàbriques. És un mite aquesta noció d'una frontera sòlida entre un espai públic i un espai privat. Millions of women who have never before been employed in industry are now enlisted in the nation's labor forces. They are stepping in wherever they are needed to do a man's job. Women in general are not as strong as men, but with the right equipment adjusted to their capabilities, they can do just about the same work as men. El uso diferente del espacio público de la ciudad por parte de hombres y mujeres viene dado no tanto por el sexo, sino por los roles de género, ¿no? Los recorridos derivados de la reproducción son muy diferentes que el derivado del trabajo, además de un trabajo, digamos, en realidad industrial, que tampoco sería el actual. La lògica franquista és les dones a casa, la perfecta casada, l'àngel de la llar, la dona sumisa, asexual i la matrona maternal. Tanmateix, per les exigències de l'economia, cada cop es fa més necessari una major presència de les dones al mercat laboral, cosa que sempre hi ha hagut. How do you like it? I love it. Los niños burgueses nunca han jugado en la calle. Han jugado los niños que precisamente que sus papás y sus mamás están atareados o que sus casas no tienen las condiciones. ¿Por qué? Porque está la ciudad y la ciudad complementa tu vivienda. Les úniques que estaven al carrer eren o les dones treballadores, que havien d'anar a treballar o que treballaven al carrer o comerciants, o si no, les prostitutes. I llavors moltes vegades, per això en francès se'n diu també péripaticienne, o sigui, les dones que caminen pel carrer són sinònim de prostituta, eren en aquella època. Yo lo que tengo es que siempre fui pobre, ¿no? Entonces, como siempre fui pobre, el trabajo sexual me daba y me da todavía mucho más dinero que cualquier otro trabajo y mucho tiempo libre. Una vez más reafirma esta teoría, que no la digo solamente yo, sino que hay un montón de libros como Matando al Chino y otro tipo de investigaciones sobre la gentrificación, que tiene que ver con que nosotras somos la última trinchera de la clase pobre, trabajadora, no reconocida. O sea, nuestro trabajo no está reconocido y sin embargo somos las que resistimos. Y a través de nuestra resistencia la clase pobre puede quedarse en el barrio, ¿no? Y esto genera mucho conflicto, perquè clar, hi ha conflictos econòmics ahí, que nada tienen que ver con la moral. Moltes vegades s'anomenen a si mateixes treballadores sexuals i que defensen que això és un treball com un altre, o no com un altre, però en tot cas que és la seva decisió i que, per tant, moltes vegades defensen la regulació d'aquesta feina, com totes les altres, la sindicació, el fet d'estar a la seguretat social, etc. Trabajar en la calle significa sinónimo de autonomía, de tiempo y la negociación de la petición de dinero que yo pido. Nosotras trasladamos a la sociedad una reflexión sobre la dignidad del trabajo primero, ¿no? Nosotras no creemos que el trabajo dignifique, es una mentira del capitalismo. Lo que creemos es que hay que acortar el tiempo de trabajo, o sea, dentro del capitalismo, porque no es que no se pueda cambiar el capitalismo, sino que me imagino que se tendrá que ir poco a poco, porque claro, es muy difícil cambiar un imaginario social, una estructura social tan bien elaborada, tan bien trabajada. Nosotras creemos que hay unos intereses económicos que nada tiene que ver con el trabajo sexual, pero sí que tiene que ver con regular el espacio público, ¿no? De una manera beneficiosa para algunos empresarios. Tiene que ver con la estetización del espacio público casi como un espacio comercial, como privado, como un espacio cerrado, donde todo tiene que ser perfecto y donde tiene que funcionar según unas normas que no se ven pero están súper escritas y súper respetadas. Todo lo demás molesta.
Nosotras utilizamos la perspectiva de género interseccional para analizar los espacios, para repensar cómo los espacios han sido construidos para favorecer el sistema capitalista, el sistema patriarcal, priorizando las necesidades de un tipo de sujetos y no contemplando la diversidad de sujetos que existen en la sociedad. Eso por una parte, y por otra parte también la perspectiva de género nos ayuda a entender o a reflexionar sobre cómo las diferentes personas utilizan, disfrutan los espacios públicos. We made up maps for each of the spaces, and then we would go around periodically and map where the people sat, what they were doing, what the time of day was, the temperature, and so on. And it doesn't take much longer to do this than to make a simple head count. The first thing that strikes you is the extraordinary diversity of activity. People reading, eating, talking, playing games. El fet que la gent no ens comuniquem i no ens comuniquem de manera espontània i ens hàgim de comunicar sempre a partir d'unes identitats molt clares i buscant la similitud en aquesta identitat, perquè sembla que relacionar-te amb identitats diferents o tenir identitats estratègiques, no? Com proposava l'Espiva, quan tu puguis entrar i sortir i anar fent, sembla que és realment una cosa perillosa, i jo crec que és una cosa perillosa, efectivament, perillosa en el millor sentit de la paraula, perquè precisament des de posicions diferents es veuen molts més matisos de la realitat, i poder-nos comunicar aquests matisos de la realitat és el que podria generar realment una base crítica i ben teixida, no?, per fer resistència a tot aquest desastre. Un día todos los periódicos comenzaron a hablar de una gran crisis económica. Empleaban las palabras con el mismo significado de siempre, pero las palabras ya no significaban lo mismo. Y el espacio había cambiado. Tinc la sensació també que a nivell local s'hi veia un apoderament de l'espai degut al comerç, és a dir, als malls, als shopping centers, tot això, sempre hi ha un consum visible i un incentiu constant de consum i de consum dels espais inclús, com per exemple a través del turisme aquí mateix. Aquest és un espai que potser la gent d'aquí ja no ocupen tant, sinó que és un espai de referència global internacional. Però a la vegada, també, a nivell local, jo crec que es manté, no sé durant quant de temps, la noció d'una identitat comunitària, una certa noció d'identitat de barri. One activity is people looking at other people, but it is a point that is overlooked in many, many designs. Here are the girl watchers. They're a bit disdainful, sort of looking down their nose as though the girls weren't quite worthy of their talents. But it's all machismo. We have never, ever seen a girl watcher make a pass at a girl. Una sociedad en que nos sigue considerando, aunque estemos en la calle y hayamos estado siempre en la calle, nos sigue considerando ajenas al espacio público. Una mujer en el espacio público está dando pie a que su cuerpo sea objeto de posesión por otros. Que el cos de la dona sempre ha sigut contenciós i si pensem, per exemple, a l'època franquista, les dones es converteixen en menors sota la tutela del marit o del pare i existien inclús normatives sobre la manera de vestir de les dones, que havien de ser castes i a la vegada, sobretot per als anys 60, hem de pensar que amb l'arribada massiva del turisme hi havia un contrast entre aquelles dones turistes que venien des de fora i que portaven el biquini. Hi ha caricatures d'aquella època de la Guàrdia Civil passant per unes platges absolutament rebotades de gent i dones en biquini, intentar posar ordre, multar aquelles dones que portaven biquini. Ensenyar o no ensenyar el cos de la dona, lamentablement no ha sigut un criteri propi de les dones, sinó molt sovint ha sigut una imposició per part de l'Estat, en el cas del franquisme o d'altres indrets.